Terres de l'Ebre. Avui podem constatar que es tracta ja d'un acte consolidat. Només cal que fem una mirada a la plaça. Un acte, a més, exitós. I avui hem de dir, més que mai, que la nostra presència al carrer és del tot necessària. Cada cop més necessària. Els atacs a la nostra llengua, a la nostra cultura, l'espoli fiscal que patim, la manca de llibertat, han de portar-nos al carrer a reclamar els nostres drets com a ciutadanes i com a ciutadans, perquè tota persona té dret de pertànyer a un poble i nosaltres som el poble dels Països Catalans. La recent reforma de la Constitució espanyola, la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra la immersió lingüística a l'educació són temes dels quals possiblement en parlaran els nostres ponents d'avui. Però jo sí que vull destacar les retallades socials a l'educació i a la sanitat públiques, les retallades nacionals, ja que estem patint una sèrie de sentències que imposen l'espanyol com a llengua vehicular a l'escola. Al País Valencià, el Partit Popular està intentant d'eliminar les línies en valencià. A Mallorca, avui ja n'ha sortit la notícia, el govern ja ha dit que per no haver de patir cap sentència farà de manera equivalent que l'educació sigui en català i castellà, és a dir, que tan vehicular serà el castellà com el català. A més, per accedir a l'administració, el català ja no és un requisit, només és un mèrit. Per tant, els atacs a les retallades nacionals que patim són constants. A més, també unes retallades a la llibertat d'expressió, el tancament dels repetidors de TV3 al País Valencià, el tancament de la televisió de Gandia, tota una sèrie de fets que també retallen la nostra llibertat d'expressió. Per tant, retallades socials, retallades nacionals i retallades a la llibertat d'expressió. Per tant, això fa que avui, més que mai, siga necessària aquesta presència al carrer per reclamar la independència dels Països Catalans. Ara donarem la paraula a la Rosa Canyadell, que és portaveu d'USTEC i també de Som Escola. Primer que tot, agrair a l'organització que m'hagin deixat venir aquí a compartir les meves inquietuds. Jo vinc de l'àmbit de l'educació i bàsicament el que volia és compartir amb vosaltres la necessitat de defensar i d'aturar bàsicament tot el món de les retallades que estem patint en aquests moments. Jo diria que estem en un moment en què defensar Catalunya vol dir, implica defensar els drets socials de tots els ciutadans i ciutadanes. Que no es pot estimar Catalunya i deixar els nostres joves sense futur, deixar els nens i nenes sense una escola pública de qualitat o deixar els nostres avis sense una bona qualitat de vida. Jo voldria dir que si estimem Catalunya no podem permetre que es tanquin hospitals, que es tanquin centres d'atenció primària, que hi hagin menys capacitat per poder anar als hospitals, que hi hagin menys quiròfans i que hi hagin moltes més llistes d'espera. Jo voldria dir que si estimem Catalunya no podem permetre que s'acomiadin els treballadors i treballadores dels serveis públics, que l'atur continuï augmentant i que es tractin malament els nous catalans o aquelles persones més febles com ha passat últimament. Els serveis públics són del tot imprescindibles si volem una societat justa i cohesionada. I cal aturar aquesta resposta neoliberal que estan donant a la crisi des del govern de Madrid, però també des del govern de la plaça Sant Jaume. El sector que jo més conec
voldria explicar una mica que en aquests moments aquesta escola pública, catalana, laica, gratuïta, igual per tothom, que tant ens va costar aconseguir després de la dictadura, està en perill. Està en perill perquè des de fa molt de temps els nostres governs han apostat per una creixent privatització de l'educació. Això vol dir que en aquests moments tenim un 40% del nostre alumnat que està en centres privats que funcionen amb diner públic, i això vol dir un traspassament de diner públic a patronals privades, això vol dir una segregació de l'alumnat, això vol dir que fa molt impossible la laïcitat perquè una gran quantitat d'aquestes patronals són religioses, i això també vol dir que tenim un 40% dels nostres joves que s'estan educant amb uns valors catòlics molt conservadors i moltes vegades fins i tot fonamentalistes. Tot això, a més, implica també menys recursos a l'escola pública, més concentració d'alumnats amb dificultats a les nostres escoles i, per tant, fa molt difícil la igualtat d'oportunitats que tots ens mereixem i volem i aquesta cohesió social que fins ara ens ha caracteritzat. D'altra banda, s'han acabat privatitzant tota la resta de serveis a l'entorn de l'educació, els menjadors, els transports, les llars d'infants, el que fa molt difícil tenir un accés real a l'educació. I ja per acabar, en aquest moment tenim totes les noves retallades. Més enllà del que digui la consellera d'Educació, aquest curs tenim 21 alumnes més i ni un mestre ni un professor o professora més. Això implica automàticament que el mateix professorat ha d'atendre molt més alumnat. Això només passa a l'escola pública, la qual cosa vol dir que patim o tenim el perill de perdre i de que es deteriori aquesta escola que jo crec que ens mereixem i que és l'única que realment era la que podia ajudar a aquesta igualtat d'oportunitats. Per si no en tinguéssim prou, arriba la sentència del tribunal que, a més, pretén obligar-nos a treure aquest model d'escola catalana del català com a llengua vehicular, de la immersió lingüística, que és un gran patrimoni i que, a més, ha resultat ser totalment exitosa. Aquesta fórmula del català i la immersió lingüística que els mestres vam començar fins i tot abans que hi haguessin lleis i normatives, aquest model té un ampli consens social, és l'únic que assegura la no discriminació de tots els alumnes, tinguin la llengua que tinguin a casa seva, i a més és una eina molt important per la continuïtat de la nostra llengua. Aquesta situació de la nostra escola pública, però, no es pot separar de la situació actual. Una situació actual en la qual, davant d'aquesta crisi, sembla ser que tothom aplica les mateixes receptes, un trasbassament de fons públics a les entitats financeres privades, una fiscalitat totalment regressiva en la qual els més rics són els que menys paguen i els més pobres són els que anem pagant, i tot això implica després que les arques públiques estan buides perquè no han entrat prou diners i ara ens ho volen fer pagar retallant els nostres serveis públics. Aquesta fórmula jo penso que hem de denunciar i hem de dir molt clar que és injusta, però a més és ineficaç perquè no ens ajuda a sortir de la crisi, més aviat ens enfonsa encara més en ella. Jo crec que hem de denunciar que els governs, i el nostre també, s'han posat al servei dels mercats, defensant els drets del capital i oblidant-se de les necessitats de les persones i dels ciutadans i ciutadanes. Bé, davant de tot això només hi cap un camí que és la resistència. La resistència que els joves han començat ja a les places alguns i la resistència que en forma de lluita i a més en forma d'èxit vosaltres, els de les terres, aquestes terres, en teniu una gran experiència quan veu aconseguir amb la vostra lluita i organització aturar-lo del trasbassament. Per tant, aquest és el camí i en aquest jo encoratjo a continuar. Repeteixo que aquells i aquelles que estimem Catalunya volem que sigui
socialment justa i profundament solidària. Gràcies. Visca Catalunya. Bona nit. Vinc a dir-vos, a donar-vos, abans que res, les gràcies. Les gràcies a tots els que sou aquí i les gràcies per extensió a tots els catalans i catalanes que ens heu ajudat i ens heu ajudat a poder arribar el dimarts dia 13 al Congrés dels Diputats. Gràcies perquè entre tots vam aconseguir 651.650 signatures i gràcies a això, el dimarts 13 de setembre, el Congrés Espanyol dels Diputats veurà, vulga que no, estarà obligat a votar l'entrada a tràmit del projecte de llei que hem impulsat amb aquestes signatures, gràcies a les quals parlem no només d'una televisió, sinó sobretot d'aquest espai de comunicació i d'aquesta relació que es diu Països Catalans, també en l'àmbit de la comunicació. I és per això, i no només per una televisió, que hi hem treballat tant. I per tant vinc a donar-vos gràcies perquè entre tots ho hem pogut fer possible. És cert que el dimarts, dia 13, obrirem una porta que encara tindrà continuïtat, però quan nosaltres vam dir que se podia fer front a l'intent de tancar TV3, no ens van creure, ens van dir, on aneu? Una associació cultural contra tot un govern. I van plantar cara. I recordareu les mobilitzacions que hi ha hagut durant aquests anys, les desenes i desenes de manifestacions que al País Valencià han arribat a mobilitzar no només persones, sinó entitats, institucions, col·lectius, universitats i fins i tot institucions governades pel Partit Popular. Una mobilització com mai no s'havia produït ni tan sols en l'època de la transició al País Valencià. Després ens vam negar a acceptar la derrota i a simplement tindre la pataleta de la mobilització i vam plantejar una sortida en positiu, un projecte de llei per tal que es legalitzés TV3 al País Valencià i no només TV3 al País Valencià, sinó l'intercanvi televisiu de totes les televisions en català. Ens van dir, on aneu? A recollir un mínim de 500.000 de signatures. Això és impossible, això és amb els recursos que teniu, una associació cultural. Bé, mig milió de signatures no, 651.650 validades per l'oficina del cens, de les quals 600.000 són de països catalans, de les quals més de 253.000 són valencianes. Això significa molt. I ara ens deien, no aconseguireu que això entre a tràmit, ni tan sols es contemplarà. Ens ha costat un any. No sé si recordeu que ara fa aproximadament un any el govern espanyol va vetar el que ni tan sols es pogués plantejar l'entrada a tràmit. Ens ha costat un any de gestions, de pressions. Bé, el dimarts 13 es vota i pensem que podem guanyar aquesta votació. I ens queda ja l'últim tram. Ja ens sentirem que ens diran, no, sí, entrarà a tràmit, però no s'aprovarà. Bé, ja veurem. El tràmit final segurament serà el més costós, però hem arribat fins aquí. Hem arribat fins aquí, que és molt. Hem arribat fins aquí i això ens ha permès mantindre viva la batalla i la mobilització, ens ha permès mantindre viva la consciència de Països Catalans, ens ha permès fer pedagogia al País Valencià, i no només al País Valencià, de que es pot fer front a les coses i es poden guanyar les coses, i per tant, ja només per això he de dir-vos gràcies. Només per això ja he de dir-vos gràcies. Tot i que no renunciem que a partir del 13 puguem obrir un horitzó que faça també possible que això s'aprove. Per tant, gràcies. Segon tema. Vinc també amb un modest, perquè encara que els valencians som esbojarrats, aquesta vegada seré prudent, per una vegada, sense que servisca de precedent, però amb un modest missatge d'esperança. Amb un modest missatge d'esperança. Hem demostrat
que es pot resistir. És a dir, una associació cultural com a acció cultural en el context polític que no cal que us expliquem, amb una persecució política sense precedents d'un govern que arriba al límit de tancar una televisió, que ens imposa multes que al final arribaran a ser pràcticament 1 milió d'euros, que pràcticament van posar en perill real de desaparició a la nostra entitat. I el que dic no és cap exageració, en perill real de desaparició a la nostra entitat, i aquest era l'objectiu que buscava el govern del senyor Camps. Bé, hem resistit. Hem aguantat el setge polític. Han arribat a reformar la llei de l'audiovisual valencià en la passada llei d'acompanyament dels pressupostos valencians per tal d'incloure un articulat exclusivament dirigit contra nosaltres. Han aprovat multes contra nosaltres amb unes dimensions que quan les expliques per Europa simplement al·lucinen, perquè són absolutament impensables ni tan sols en la Itàlia de Berlusconi, que és l'exemple que tothom posa de la dreta més reaccionària de tota Europa. I així i tot hem resistit. Però un missatge d'esperança, perquè no només es pot resistir, sinó que fins i tot es poden fer petits, xicotets avanços. Us recorde que fa un any, escassament, deien que tindríem unes Corts Valencianes bipartidistes i que el PP encara tindria més vots. Doncs bé, no tenim unes Corts Valencianes bipartidistes i el PP, per primera vegada al País Valencià, en els últims 15 anys, ha perdut vot. I no només això, hem vist passar el cadàver polític del senyor Camps. Hem vist passar el cadàver polític del senyor Camps. Ha pagat i encara no ha acabat de pagar tot el mal que ha fet. I ho sé moltíssim. No diré que me n'alegre, però no estic trist per això. Està bé, en política, que qui fa allò que no es pot fer per deshonestedat i per atacar a la llengua i a la cultura d'aquest país, ho pague. I per tant, hem vist passar el seu cadàver polític i encara no ha acabat de pagar. I s'ha obert un cert espai d'alguna expectativa. No me direu que no ho dic prudentment al País Valencià. Ja veurem tot això com es concreta. Però aquest missatge d'esperança tenim una certa fe en ell perquè nosaltres, com diu la dita popular, allò que no et mata te reforça. No ens han matat en aquests 4 anys, hem sortit reforçats i aquesta mobilització no ha significat només aquests centenars de milers de signatures. Ha significat, si hem pogut pagar fins ara la meitat de la multa, si hem pogut pagar pràcticament 400.000 euros, és perquè hi ha hagut desenes de milers de persones que han posat en l'època de crisi fins a 400.000 euros, i vull remarcar-ho. Aquests diners han sortit de la butxaca de la gent que durant mesos han estat aportant diners, 90% valencians. Perquè també comenceu a canviar la imatge del País Valencià. Alguna cosa tímidament es mou. Alguna cosa tímidament es mou. Val? I deixeu-me acabar amb un missatge d'unitat. Missatge d'unitat. Ens necessitem. Valencians i catalans ens necessitem. Us necessitem. Us necessitem per a continuar aquesta batalla, guanyar-la i guanyar-ne d'altres. Però ens necessiteu també. Ens necessiteu en general. Perquè no només per història i per literatura i per cultura i Ausiàs Marc i el segle XV i el segle d'or. No, actualment. Què seria de Catalunya sense Joan Fuster? Però també què seria de Catalunya sense Obrim Pas? I què seria de Catalunya sense l'arc mediterrani? Què seria de Catalunya sense la demografia, la economia, la cultura, la força, la vitalitat del conjunt de la resta dels països catalans? I ens necessiteu especialment els tortosins i la gent de la Terra de l'Ebre, perquè no us equivoqueu. Sense països catalans, les Terres de l'Ebre sou un raconet marginat i maltractat de 4 províncies. Sou això, un poc menys maltractats que el País Valencià, però no gaire més. Si hi ha països catalans, sou el centre, la ròtula d'aquest arc mediterrani i d'aquesta relació. Sou el centre, sou els valencians del nord i amb vosaltres, amb l'exemple de la nostra i de la vostra lluita, hem de també vitalitzar
els de Barcelona més enllà que diuen que són la Catalunya vella. Vella, i no vull interpretar-ho com suposo que us podeu imaginar que puc interpretar-ho. Escolteu, gràcies, un missatge d'esperança, un missatge d'unitat, endavant, i quan veus el cadàver del polític del teu enemic passar, vol dir que de tant en tant podem guanyar. Gràcies. Ara ja donem la paraula a Cinta Arasa, que és l'autora, d'alguna manera també, del manifest. Cinta és escriptora i en farà la lectura. Hola, bona nit. Demà el poble català celebra la seva Diada Nacional, en un dels moments històrics en què la paraula independència sona més alt i més fort a la nostra terra. No ens podem permetre no escoltar-la. La pèrdua seria massa gran. Ens ho demostren cada dia. L'última, la recent interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ataca un dels elements fonamentals de la nostra nació, la llengua, i la garantia del seu ús a les escoles. Creiem que la defensa del nostre model lingüístic al sistema educatiu ha de ser un clam unànime de la societat civil catalana en esta diada i desitgem que sigui la gota que faci sobreixir el got, perquè ja n'acumulem massa. El decret de nova planta implicava la submissió total de la voluntat del nostre poble, principis del segle XVIII. 3 segles més tard, un tribunal espanyol faria el mateix, retallant un estatut que per a molts de nosaltres és insuficient, però que el poble català va aprovar en referèndum. L'estat espanyol mai no ha acceptat la diferència. Aquest element és clau per entendre la situació dels països catalans actualment i al llarg de la història. La nostra realitat política i social només n'és una conseqüència. Al Principat, el Tribunal Superior estableix que el català no pot ser la llengua d'ús vehicular a les nostres escoles. Amb la llei a la mà i amb la legitimitat d'unes eleccions, el PP a les Illes Balears pretén que el català no sigui un requisit per a treballar a l'administració pública. Al País Valencià, el govern vol pràcticament esborrar de les escoles la nostra llengua. I no ho oblidem, esborrar-la de les escoles és robar-li el futur. Val la pena tenir especialment present aquí el País Valencià, perquè si algun lloc del territori els països catalans són una realitat viva, natural, que s'erigeix amb tot l'orgull damunt d'afirmacions secessionistes, és a les Terres de l'Ebre. No ens deixem enganyar. Si els països catalans no fossin una realitat viva, ningú no es preocuparia de limitar l'accés dels ciutadans a TV3 i als altres mitjans propis de comunicació. A més, l'arc mediterrani seria una realitat en totes les seues dimensions. Pel que fa al nostre reconeixement internacional, l'estat espanyol s'entesta en el suport del PSC i tot a no permetre l'ús del català a la Unió Europea. A més, qualsevol intent de reivindicar el país a escala global troba totes les traves imaginables. Des del punt de vista econòmic, el país afronta unes retallades de l'estat del benestar que no tenen precedents. Si l'espoli fiscal és sempre flagrant, en la situació actual esdevé insuportable per a la població més vulnerable i, a més, hipoteca el nostre futur com a poble. Sembla, per tant, que ens diguen cada dia: no eduqueu els vostres fills en la vostra llengua, no us informeu a través dels vostres mitjans de comunicació, limiteu la despesa, deixeu-nos la gestió a les nostres mans, no etiqueteu els productes en la vostra llengua, no digueu com sou fora de casa vostra. El missatge és unívoc: no sigueu tal com sou. I sembla que per als que volem ser només n'hi ha una de sortida. Només una, ens ho recorden també cada dia. Només els estats, ens diuen, tenen la sobirania per a ser del tot, per a ser plenament en totes les seves dimensions. Ens diuen, Catalunya serà estat o no serà. El poble català ha fet seu aquesta reflexió i el dia 10 de juliol del 2010 va suposar una fita important en aquest procés. Hi havia, però, una estela prèvia que va perdurar més enllà del dia 10 de juliol. Les consultes independentistes celebrades a 532 municipis del Principat. Queda clar que s'ha acabat el temps de la temor. Per això, avui volíem començar i acabar dient la paraula que se sent des de tots els punts cardinals del nostre país: independència. Visca la terra!
Visca la terra! I ara els segadors de la mà dels grallers de Roquetes.